Hola a tots i benvinguts de nou a un altre Saló del Manga. Aquesta vegada no estem ni a Calella, ni al Maresme, ni a la província de Barcelona. Ens hem mogut fins a la ciutat de Lleida, que per primer cop fan la seva primera edició del Saló del Manga. Estem aquí amb la Raquel i amb la Lídia vestides de Shingeki. Sou d'aquí Lleida? Sí. Capital? Sí. Per què no vestides de Shingeki? Pues perquè és el meu anime preferit i pues li tinc molt amor, bàsicament. Igual? Sí, bàsicament això. Us heu acabat la sèrie sencera? Sí. Final tràgic, eh? Com vaig plorar. Surten caps volant. Sí, de tot. És un molt important de cap. Perquè tu imagina't la persona que no sap què és la sèrie, els dius que surt un cap volant i la persona hi fa un petó a un decapitat. Hombre, pues potser se queda una mica a quadros, no, la persona? I a part de Shingeki, consumiu més animes? Sí. Sí. Quins? Expliqueu una mica. A veure, per exemple, ara els que estan ficant Sakamoto Days, Dandadan, no sé, un munt. També Jujutsu Kaisen i no sé, ella també. Jo m'estic començant a veure R0, que m'encanta, i ara sol m'estic veient aquest. I de pel·lícules teniu alguna que digueu aquesta és top? Hòstia, de pel·lícules... És que ara no me sé el nom, però hi ha una que no sé si és Silence... És que no me sale el nombre. Boys a mi m'encanta. Aquella, és que no em surt el nom. Hosti, vaig plorar moltíssim. Les meves dues preferides són Chihiro i, ojo, la següent, Doraemon i El viaje en el tiempo. Hòstia, sí que bones, les de Doraemon, totes. Joan, com estàs? Molt bé, la veritat, sí. Ens has comentat abans que viens des de Barcelona, també. Des de Barcelona ciutat, sí. Per què et vas introduir dins del món del manga i de l'anime? Bueno, vaig estar... La veritat és que vaig trigar una mica en començar en aquest món, diguéssim, per la majoria. Però bueno, em va introduir una amiga, vaig començar a mirar Sword Art Online, per desgràcia de tothom, i em va agradar. I aquí estem, havent vist uns quants més. Sí. Perquè tu ets més de consumir anime o de consumir mangas? Anime. Anime. O novel·les lleugeres, també. Novel·les lleugeres? Sí, es diuen així. Light novels. Sí que són escrits japonesos. No, novel·les japoneses. Ens pots explicar una mica quins tipus d'anime t'agraden més, quin és el teu gènere més preferit? Mira, suposo que el meu preferit seria els animes idols, ¿vale? He vingut a veure unes idols, suposo que té sentit. Però sempre m'agraden sobretot aquells animes que intenten explicar una cosa diferent, no? No el típic, com es diu, bueno, no, ni els isekais ni tot el... Em miro a vegades, no? Perquè a vegades estan divertits, però els que més m'agraden solen ser aquells que tenen una aposta diferent i que són com molt creatius, no? Inclús, encara que no siguin gaire populars, els que aposten per lo gran, sí. I els que tenen coses filosòfiques també m'agrada molt. Si preguntem a aquests dos nois. Hola, us puc fer una pregunta? Què esteu jugant? El Mario Kart 64. Mario Kart 64 amb aquests botons, amb aquests controls. Tampoc l'entenem del tot, però es fa el que es pot. I és complicat, suposo, no? Sí, Prou, comparat amb els d'avui en dia, bastant. I qui va guanyant aquí?
De moment, jo, ell intentarà fer-te creure el contrari, però ara per ara, jo. Sí, però un va primer i l'altre segon, no aneu molt malament. Estem jugant en versus, no hi ha ningú més. Aquí hi ha enganyo, Moltes gràcies, nois. Aquí hem vist gent que no accepta reptes reals. No volen allà competir com Déu mana. Algú em diu que aquelles tres em donaran xitxa. Què opines? Com us dieu? Jo, Saima. Jo, Laila. Jo, Amira. Abans de començar a parlar una mica del saló del manga i tot això, m'agradaria que m'expliquéssiu una mica com us vau introduir al món de l'anime. Jo fa com 5 anys vaig descobrir Boku no Hero per un TikTok, crec. I m'agrada molt i vaig començar per ahí. Per un TikTok, crec que és la primera vegada que escolto això, que algú vaig descobrir per TikTok. Sí. També YouTube Shorts, perquè me parecien molt. Jo de petita mirava anime amb la meva mare, Sailor Moon, i vaig començar a veure més anime que trobo per TikTok i per altres llocs. Jo fa poc que vaig començar a veure anime amb la meva germana perquè em va recomanar un anime i la vam començar a veure juntes. I pues avui ella volia venir, així que vaig acompanyar-la. Ja comencem a parlar del saló. És la primera vegada que veniu a un saló del manga? Jo sí. Sí, sí. I també tengo ganes de visitar altres. Heu vist aquest, digueu, ostres, vull anar a Tarragona, a Barcelona, on sigui. Sí, m'agradaria molt, perquè hi pots veure molts diferents cosplays, molt... Ui, perdó. Perdó, m'he ratllat. És el primer saló del manga que veniu? Jo sí, personalment sí. El meu no. Quin has anat? El de Barcelona, però fa un munt de temps. I em vaig anar amb cosplay i tal, que el porta ma mare, de fet. Estava aquí la teva mare amb el cosplay que vas portar per primer cop a Barcelona. Sí. On està la teva mare? Por favor, desfile. Com es diu? Mi pare. Qui? Tu, com es diu? Yashiro Nene. Yashiro Nene. El nom real? Igual que ella, Lídia. Lídia. M'ha explicat que portes el primer cosplay que va portar la teva filla a Barcelona. Sí, menys la peluca. I això per què? Per què? Home, s'ha d'amortitzar les compres. Ara, compreu. Ens hem trobat una persona curiosa, ens hem trobat una persona que en el saló del manga de Calella ja ens la vam trobar. I estàvem passejant per aquí i ens hem trobat el Ferran. Què tal, Ferran, com estàs? Molt bé, aquí, sense paraules. A les 7:30 del matí he dit, què faig? Doncs vinga, cap aquí, home, tinc els amics d'aquí. Ho has pensat aquest matí? No, en realitat no, porto una setmana o dues ja pensant-ho, de venir, però bueno. No, he tingut una setmana bastant heavy. Ahir vaig anar a veure la pel·lícula de Kimetsu, no faig spoilers, però he plorat molt heavy. Però la pel·lícula t'ha agradat per molt que hagis plorat? Molt. I diuen que és d'aquí 2 anys un altre, però ojalà sigui demà. De l'1 al 10, com la puntues? 9,5. 9,5. Per què no arriba al 10? El 10 nunca és la perfecció, nunca. Jo crec que és perquè t'ha fet plorar, Sí, Aquí t'hem pillat. sí, m'heu pillat. Ara mateix estem amb el Gerard i la Clara. Com esteu, nois? Molt bé. M'agradaria que m'expliquéssiu una mica com us vau introduir dintre el món del manga i l'anime. A veure, jo, la veritat que a 2020, a la quarantena, tenia 10 anys i com estava tot el dia amb internet i tal, feia una mica el que el volia, no?, amb el mòbil, i pues vaig començar a interessar-me per sèries com My Hero Academia, temes així, i fa temps que no veia molt anime, però l'any passat vaig tindre uns amics, vaig conèixer uns amics que veien JoJo's i em va interessar molt, me la vaig veure sencera, ara mateix estic per la part 8 pel manga, i doncs estic mirant més animes, m'he vist Death Note, JoJo's, una mica de tot. I tu, Clara? Jo vaig començar perquè al 2020 vaig veure Boku no Hero i vaig veure, està bé, i vaig començar a veure anime, ho vaig deixar per un temps, però ara que vaig sortir amb ell i vaig tornar a veure més anime. I us volia preguntar, de què aneu disfressats o vestits? Jo de Foxy de FNAF. I jo, així improvisat, Light Yagami de Death Note. I és el primer cop que aneu a algun saló del manga? Sí. Sí. I què us està semblant aquest saló del manga, que per cert és la primera edició? Està molt guai, m'està agradant molt. Hem arribat fa una hora més o menys, però està molt bé, moltes coses, molt variat. Una locura, sí, està molt bé. Atenció, perquè en aquest saló del manga estem beneïts per Jesucrist i per Déu. Estem amb Jesús. Sisplau, beneeix un moment la càmera. Què hi fas en el saló del manga? Doncs mira, venia a veure què hi ha per aquí. He decidit fer un descens diví, anem a cotillejar per aquí. Creus que hi ha molt de pecador per aquest saló? Sí, molt. És mira constantment i en trobes, no?
Una mica també, I aquí tens la Bíblia. La bona Bíblia. I hem de llegir, no, tots? Bueno, sé per coses. Anem a llegir un vers de la Bíblia. Ho entenc? Aquí està. Aquest és el millor. Odio França. Ho sento molt, però odio França. França és l'infern, molt malament. Allà van tots els pecadors, no, a França? Sí. No és per desgràcia, fa poc, justament amb el càmera, vam trepitjar França, allò sí que és l'infern. El millor que has pogut fer allà és sortir, o sigui que... Tal qual. Res més, t'agradaria dir alguna cosa a càmera als nostres oients, als nostres espectadors? Algun missatge que vols transmetre de Déu? Doncs mira, en el nom del meu pare, el meu, de l'Esperit Sant, jo us beneixo tots, fills meus. I ja està. Moltes gràcies, Jesucrist. Molt bé. Que vagi bé el viatge al cel. Fora del món de l'anime, és una pregunta que m'ha sortit ara curiosa. Quin invent japonès t'agradaria portar aquí a Catalunya? Quin invent? Hòstia, m'has pillat, Et diria un invent, el sushi, però... El sushi ja està aquí. Ja, però no d'allà. Jo invento, t'ho fico com a exemple. Jo tinc el somni de tenir un vàter d'aquests intel·ligents amb el xorrito. Allò és espectacular, Segur, jo no ho he provat, jo. Jo no he anat mai al Japó, però vaig anar a una casa que en tenia. Quina sort que tens de gol. Allò és, quan fa gol... Quan fa gol, Quan fa gol, Aviam, si t'ho deixa ben net, cap problema. Aviam, un invent molt guapo que m'agradaria tenir molt, els cotxes que tenen. Però és que els cotxes ja estan aquí. Tu pots trobar Mitsubishis, pots trobar... Vaig veure un vídeo al TikTok que podies dormir dintre del cotxe sense cap problema. Que, tu ara imagina't, jo tinc un Toyota. Si dormo, més puc dormir tirat a... Tu pots tombar seients de darrere i tens maletero i seients, llavors tu pots dormir allà. Però el cotxe que vaig veure era supermini que havies de puta mare. Ja tenia com un matalàs incorporat. Literal. Que els japonesos ho tenen tot pensat, Sí, literal. Van un pas endavant amb nosaltres. Ara estem amb l'Albert. Albert, com estàs? Doncs molt bé, la veritat. La veritat és que aquest és el primer event que fan a Lleida. Jo, com soc d'aquí, a mi em fa molta il·lusió que hagin fet un event a la meva ciutat. Abans de començar amb tema saló, m'agradaria que m'expliquessis una mica com et vas introduir dintre el món del manga i l'anime. Doncs mira, així, de primeres, jo em diria que vaig començar perquè jo abans, quan veia anime, Dragon Ball, Naruto, Shin-chan, doncs jo pensava que només eren dibuixos animats. No va ser, em sembla que fins al 2006, més o menys, que van començar a donar One Piece al Super 3 i jo doncs el veia sense saber què era, però em feia molt de riure. Però no vaig arribar a ser més fan de l'anime fins al 2016, que vaig decidir començar One Piece des de zero, que m'ho vaig veure sense fins al moment, i d'ahir doncs Bola de Drac Super, Naruto, Bleach, altres animes poc coneguts, i d'ahir jo ja vaig començar amb l'otaku, amb lo friki, tot en general. Podem dir que ets més consumidor d'anime que de mangas? Diria que una miqueta 50-50, perquè hi ha moltes vegades que sí que veig un anime i m'agrada, però hi ha vegades que potser he començat primer pel manga, me l'he acabat i després he començat amb l'anime. I ets de 50-50. Si veus la mateixa sèrie, que sigui tant escrit com... Tinc aquesta faceta de col·leccionista, o sigui que imagina que si trobo un manga vull trobar tots els tomos i guardar-me'ls. I suposo que tens molts tomos a casa. La veritat és que sí, sí. O sigui, suposo que realment el món de l'anime està molt ficat a la teva vida, forma part de tu. Sí, ja forma part perquè a més tu veus un anime i hi ha moltes coses que passen a un anime i potser podrien passar a la vida real, sobretot els que són més realistes. One Piece és un exemple, amb lo del govern i tot, no saps qui és bo, qui és dolent i poca cosa més. Què et sembla aquesta primera edició? Doncs la veritat és que és molt bona, o sigui, jo pensava que seria petita però és bastant gran per lo que és, em sembla que és dels més grans que he vist d'Starraco i s'ho han currat, Sí, jo és que porto venint als Starraco des del 2022, quan van fer el primer a Sarrià, o sigui, ja portaré 3 anys. Si realment has anat a tots els que han fet per Catalunya? Sí, principalment sí, a tots. I en general t'han agradat? Sí, la veritat és que sí, perquè una cosa és que també sóc aficionat a les idols. Al Sarrià vaig començar a seguir un grup i d'ahir ja sempre que vinc a un esdeveniment vinc a veure tot el que hi ha, els que fan adaptacions al català de cançons i a les idols. Les idols, idols japoneses o idols coreanes? Cuidao perquè ja la gent ja comença a confondre una mica. No, més que res seria, o sigui, idols d'aquí d'Espanya, que hi ha idols, però o sigui, fan també les seves pròpies cançons, els seus propis balls, o sigui, ja conec moltes que ja han fet les seves pròpies cançons. Sí, és un concepte que ja ha passat d'Àsia als països europeus i inclús americans. Sí, i és bastant bé. A vegades hi ha una mica de problema perquè hi ha molts que diuen que només per ser d'Espanya no pot ser idol, però jo dic, home, sí, no és que sigui idol general, és una caiga idol que és una idol estrangera. Té el seu propi concepte, manera de ser, i jo ho valoro molt i m'agrada molt que ho defendeixin. Perquè tu com defineixes com la barrera d'idol a artista convencional o cantant? Com ho diferencies tu, aquell marge? Això seria molt complicat perquè hi ha persones que, per exemple, fan actuacions i cançons i ballen, però potser diuen no som idols, com un grup que conec, però uns altres que potser sí que es defineixen com idols
Però suposo que això depèn de la persona que ho actuï. Si ella diu que és això, doncs jo diré que és això. Jo no els poso etiquetes. Perquè en general quin tipus de música canten? Principalment el J-pop, que és el que més El pop japonès. Exacte. Cançons d'anime també fan alguna adaptació, principalment també les que són de J-pop, i de vegades potser sí que alguna de K-pop, que també, per diferència, el K-pop és com el que exigeix més entrenament, més això, i el J-pop diria que és més el que surt del cor i el que fa admiració, diversió i res més. No sé si preguntem a algú de la cua... Mira, m'està mirant molt la senyora. Com et dius? Jo Raquel. Raquel, què? Aneu a entrar al Saló del Manga de Lleida? Sí, ens espera la família dintre i la resta estem aquí. Heu anat alguna vegada a algun Saló del Manga? No. Mai? És el primer cop? Sí. Ja teniu ganes? Sí. I a més que aquesta és la primera edició. Ja tens ganes de veure el Saló? Sí. Com et dius? Idia. I t'agrada l'anime i el manga? Sí. El K-pop? Sí. Ah! Quin és el teu grup preferit? Clar, hi ha molts, no? Els Huntrix, pot ser? Sí. Series gay pop. I coneixes algun més? Los Saya Boys. Ojo, eh? Té nivell, eh? Moltes gràcies i que vagi molt bé. Vosaltres. Merci. Per donar-nos aquests minuts, us deixaré que agafeu el micro i saludeu a càmera a la mami, al papi, a la hermanica, al tío, al perro, al abuelo, al gato. Un saludo a mi madre, a mi hermana, al novio de mi madre y a ti, Hugo y Nieve. Os quiero, guapo. Bueno, hola. Bueno, pues saludos a la meva mare, al meu pare, als meus germans i a tota la meva família. A mi m'agradaria saludar als meus amics de Andalucía, Lugo y la Nieve. Os quiero mucho, chochos. Esto es la polla. Y eso. I jo quiero saludar a mi perro. Bona tarda, com et dius? Bona tarda, sóc Aleix Pagà Navarro. Què fas en aquest saló del manga? Principalment he vingut a promocionar la meva marca de roba, Karmakuro, una marca dedicada a Steel Ball Run Jojos, i a passar-ho bé, bàsicament. I tens el teu stand aquí? No tinc el meu stand, perquè encara sóc una petita marca emergent, i el que faig és bàsicament promocionar per donar-ho a conèixer. I estic gravant vídeos i bàsicament tot el que em dona per poder promocionar. M'has explicat abans que ets de les Terres de l'Ebre. Soc de Deltebre, la Cava. I anem a parlar una miqueta de l'anime. Com et vas introduir dintre el món del manga i l'anime? Alguns amics m'anaven recomanant alguns animes, com per exemple One Piece, i One Piece va ser l'anime que va ser un punt decisiu. Me va enganxar al món de l'anime i des de llavors he estat buscant un anime que el pugui superar i aquest ha sigut Jojos. Jojo és un anime bastant conegut, eh? Sí, Jojos, bueno, jo diria que és bastant conegut, però dintre dels que coneixen ja l'anime, però de fora trobo que no és molt popular. Jo pel que he escoltat, Jojo és una sèrie que molta gent coneix, però poca gent ha vist. Exacte, jo diria això. I després estan els mangas, que estan més avançats de l'anime, que encara queden bastant per animar, però són molt bons els mangas de Jojos. Tu que ets més consumidor de mangas o de les sèries animades d'anime? M'agrada molt llegir manga, però això requereix molt més temps. I per això normalment veig més anime. És el teu primer saló del manga que has anat? Has visitat més? No, he visitat bastants alrededor de Catalunya, com per exemple Tarragona i Barcelona, però aquí està molt bé, la veritat. I per ser la primera edició, com ho veus? Bastant bé, està bastant més ple que altres que he anat i el contingut que venen i que ofereixen els stands està bastant bé. Si vols, mira, et deixaré que promocionis com ve davant de càmera amb el micròfon i que promocionis la teva marca de roba. Soc Aleix Pagà, tinc una marca de roba emergent anomenada Karmakuro i actualment està dedicada a Steel Ball Run, una de les parts de JoJo's Bizarre Adventure, i tots us podeu inscriure gratuïtament al desafiament Steel Ball Run. Gràcies. I gent, fins aquí el primer saló del manga aquí a Lleida. Si us ha agradat, feu-nos-ho saber, perquè també tenim ganes de visitar altres salons i veure altres jocs del territori de Catalunya. Visiteu sobretot les xarxes socials tant de Ràdio Cabrera com de TV Cabrera i dels mitjans audiovisuals de Cabrera de Mar. Us parla Amador Domènech, a càmera està tota l'estona en Marc Piazuelo i moltes gràcies.